Hola, bones. Mireu, us faig aquest vídeo per explicar-vos els factors de conversió i que els entengueu perfectament i per sempre, d'acord? Ja serà l'última vegada que els treballarem de forma explícita, els factors de conversió. Així que anem a començar. Els factors de conversió serveixen per expressar una mateixa mesura amb diferents unitats, d'acord? Llavors, una mesura, imagina't el teu pes, tu el pots expressar en quilos normalment, però utilitzant factors de conversió també el podríeu expressar doncs, en grams, aquest mateix pes, o aquest mateix pes el podríeu expressar amb pounds, que és el que utilitzen als Estats Units en lloc dels quilos. D'acord? Aleshores, els factors de conversió, la majoria de vegades les utilitzarem jugant amb els prefixos del sistema internacional, d'acord? Aleshores, els prefixos del sistema internacional es fiquen davant d'una magnitud, no? Una magnitud que pot ser moltes coses. Jo ho escriuré com un quadradet, aquesta magnitud, i fiqueu el que vosaltres vulgueu. Aquesta magnitud poden ser grams. Aquesta magnitud poden ser litres. Aquesta magnitud podran ser newtons l'any que ve quan feu física, d'acord? I els prefixos, ja us els heu de saber de memòria, aquestes alçades són deca, hecta i quilo, i deci, centi i mili. Però mai tenim mili sol, sempre tenim mili i la nostra magnitud. Llavors fico el quadradet. Tindrem mil·ligrams, mil·lilitres, centigrams, centilitres, d'acord? Aleshores al quadradet fiqueu la unitat que vulgueu, d'acord? Jo ho deixo en blanc perquè així me serviran per grams, per litres, per tots, d'acord? Aleshores, com fem un factor de conversió? Us ho explicaré amb un exemple. Imaginem-nos que tenim 60 centímetres, d'acord? 60 centímetres. Jo els vull passar a metres, d'acord? El factor de conversió sempre ho expressem com una multiplicació per una fracció. I a la fracció hem de ficar una equivalència, una cosa que sigui el mateix tant a dalt com a baix de la fracció, d'acord? Per saber quina és l'equivalència entre centímetres i metres, vaig jo a la meva taula. I què faig? Fico un 1 a la meva unitat que tinc més a l'esquerra. En aquest cas, quina serà? La unitat sense prefixe, el que vindrien sent metres, no? I vaig fins a la més petita afegint zeros. Aleshores fico un 1 a la unitat més gran i vaig afegint zeros fins que arribo a la unitat més petita. Afegeixo un 0 per casella. Què vol dir aquesta equivalència? Aquesta equivalència vol dir que 100 centímetres són un metre. Penseu-hi, 100 centímetres són un metre o 100 metres són un centímetre? És evident, no? 100 centímetres són un metre. D'acord, aleshores, com col·loco aquesta equivalència en el meu factor de conversió? Penso, què he de tatxar? He de tatxar els centímetres, no? Perquè he d'acabar en metres. El que he de tatxar ho fico a baix, perquè aquí tinc els centímetres multiplicant. Aleshores, he de dividir per centímetres. I què m'ha de quedar? Metres. Doncs els fico a dalt. No? Aleshores, se'm tatxaran els centímetres i em quedaran els metres que m'han de quedar al final. Molt bé. I quina és l'equivalència, hem dit? Doncs 100 centímetres és un metre. Vale? Quan tenim això, jo quan he de multiplicar o dividir per 1, no ho faig directament perquè multiplicar per 1 o dividir per 1 queda el mateix. Aleshores només me fixo en això. Si està al denominador, divideix. Faig 60 entre 100. 60 entre 100, moc un parell de comes, un parell de vegades la coma cap allà, i em queda 0,6 metres. I ja està, ja hem fet un factor de conversió. 60 centímetres són 0,6 metres, d'acord? Aleshores, borro això i anem a fer-ne un altre. Anem a passar 3,45 mil·ligrams a grams, d'acord? Aleshores, també fico un par i una fracció aquí i em pregunto, què he de tatxar?
els mil·ligrams, no? Doncs els escriuré a baix, mil·ligrams. I què m'ha de quedar? Només grams, els escriuré a dalt. D'acord, vaig a la taula. Quina és la unitat més grossa que tinc? Els grams, no? Que només tenen la magnitud, no tenen cap prefix. Aleshores hi fico un 1 i vaig omplint amb zeros fins que arribo a la més petita, els milis. Què vol dir això? Que 1.000 mil·ligrams són un gram. Evidentment, no? 1.000 mil·ligrams són un gram. Doncs ho escric. 1.000 mil·ligrams són un gram. D'acord? I aquí què he de fer? Doncs faig aquesta divisió, he de córrer la coma 3 vegades cap a l'esquerra. Aleshores em queda 1, 2, 3, corro la coma 1, 2 i 3 vegades. Em queda 0,00345. 0,0034 i 5. És molt fàcil. Em vaig a fer un altre d'exemple, l'últim ja. I serà, vaig a passar 350 centigrams a quilos, d'acord? O vaig a fer-ho al revés, vale? Vaig a passar 350 quilos a centigrams. Un altre cop, quina és la que vull tatxar? Els quilos, no vull que se'm tatxin? Doncs fico els quilos a baix. I què vull que em quedi? Els centigrams. Aleshores fico els centigrams a dalt. I vaig als prefixos a buscar la meva equivalència. Fico un 1 a la unitat més grossa, que seran els quilos, i vaig omplint amb zeros fins a arribar a la petita. Un 0, un 0, un 0, un 0 i un 0, d'acord? Aleshores, quina és aquesta equivalència? 100.000 centigrams és un quilogram. Ho escric. 100.000 centigrams és un quilogram. Aleshores, com que dividir entre 1 no me fa res, només he de multiplicar 350 per 100.000. Aleshores he d'afegir 5 zeros al 350. 1, 2, 1, 2, 3. I ja ho tindríem, són 35 milions de centigrams, Déu-n'hi-do. Vale, això són les equivalències senzilles, diguem-ne, utilitzant els prefixos del sistema internacional. Però què passa si me demanen, per exemple, passar d'hores a segons? Jo no tinc quilosegons ni decasegons. I una hora no són 1.000 segons, ni un minut són 100 segons. Aquí les equivalències no segueixen el sistema internacional, que van de 10 en 10. Aleshores hem d'utilitzar una cosa que ja sabem, no? Que és quants minuts té una hora i quants segons té un minut. Imaginem-nos que ens diuen passar d'hores a segons, d'acord? Poder no sabeu l'equivalència directa entre hores i segons, no? No sé quantes hores hi ha un segon. Aleshores, el que podem fer és una equivalència intermitja. Jo sé quantes hores o quants minuts hi ha una hora i quants segons hi ha un minut. Aleshores, podré saber quants segons hi ha en una hora. Comencem. Per passar d'hores a minuts, què vull que se'm tatxin? Les hores, no? Doncs les escric a baix. I a dalt fico els minuts. Aquesta és una equivalència que sé, no? Quants minuts hi ha en una hora o quantes hores hi ha en un minut? Doncs hi ha 60 minuts en una hora, d'acord? Se'm tatxen a les hores i ara només tinc minuts. Per passar de minuts a segons, vull que se'm tatxin els minuts ara. Aleshores escric els minuts a baix i a dalt deixo segons. Quants segons hi ha en un minut? Doncs en un minut hi ha 60 segons. Aleshores fem això. 7 per 60 per 60, 7 per 60 per 60 i em surt això, 25.600 segons. Perdó, 25.200. 25.200 segons. Molt bé. Si per exemple em demanen de passar de segons a dies, anem a fer-ho una mica més llarguet. Quants dies són 10.000 segons, no? Jo no sé passar directament de segons a dies, però sé passar de segons a minuts, de minuts a hores i d'hores a dies. Aleshores anem a fer aquests factors intermitjos.
Què vull que se'm tatxin? Els segons, no? Doncs els escric a baix. I sé passar de segons a minuts. Que sé que en un minut hi ha 60 segons. I se'm tatxen els segons. Ara què vull que se'm tatxin? Els minuts. Doncs els torno a escriure a baix. Minuts. I vull passar de minuts a hores. Doncs escric les hores a dalt. Que sé que en una hora hi ha 60 minuts. Vale? I ara l'últim que vull passar és d'hores a dies. Què vull que se'm tatxin? Aquí he tatxat els minuts, tinc hores, doncs vull que se'm tatxin les hores. Les escric a baix. I a dalt els dies. Quina és l'equivalència entre dies i hores? Doncs en un dia tinc 24 hores, no? Borro això i faig aquesta operació amb la calculadora. Faig 10.000, no cal fer per 1, faig entre 60, entre 24, i em dona que són 0,12 dies. D'acord? Aleshores, 10.000 segons són menys d'un dia. Serà un 12% d'un dia. Vale, llavors, aquests eren alguns exemples. Si voleu practicar, podeu fer, jo què sé, passeu 0,67 quilograms a decigrams. Podeu passar 60 mil·ligrams a grams. Podeu passar, no ho sé, 60 centímetres, no, 60,5 centímetres a hectòmetres i 7 dies a segons. D'acord? Podeu fer aquests per practicar. Ara anem a fer factors de conversió utilitzant mesures de superfície. D'acord? Aleshores, per superfície és quasi el mateix. Però hi ha una petita diferència. No? Aviam. Sabíem que, per exemple, en un metre, o ho faré d'una altra manera, en un centímetre hi ha 10 mil·límetres, no? Si al regle busquem un centímetre, tindrem partit en 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4. Aleshores, en un centímetre hi ha 10 mil·límetres. Però si estem parlant de superfícies, ara ja estem parlant de dues dimensions. Aleshores, si tinc aquí un centímetre també, aquí també tinc 10 mil·límetres, aleshores 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vale? Un centímetre quadrat, què és? Un centímetre quadrat és un centímetre per un centímetre, no? És tot això. Tota aquesta superfície d'aquí. I un mil·límetre quadrat quan és? Doncs un mil·límetre quadrat serà un mil·límetre per un mil·límetre. Aleshores només serà això d'aquí, aquest quadradet d'aquí, d'un mil·límetre per un mil·límetre. Veieu que aquí ja no es compleix que un centímetre són 10 mil·límetres? Perquè jo aquí tindré 10 mil·límetres quadrats, no? I 10, i 10, i 10, i 10, i 10, i 10, i 10. Aleshores, l'equivalència serà un centímetre quadrat són 100 mil·límetres quadrats. Aquí en tindré 10 i aquí en tindré 10. Puc multiplicar i mesura això d'aquí. Vale? Aleshores, ara ho veureu, quan fem les equivalències amb unitats quadrades haurem d'afegir 2 zeros per cada una que passem en lloc d'una. Anem a veure-ho. Anem a passar de centímetres quadrats, 20 centímetres quadrats a metres quadrats. El procediment és exactament el mateix, d'acord? Aleshores, nosaltres fiquem a baix la unitat que volem tatxar, els centímetres quadrats, i a dalt deixem la unitat més grossa, metres quadrats. No la unitat més grossa, la que volem que quedi al final, no? Metres quadrats. Aleshores, per ficar els zeros, ho fem igual. Fiquem un 1 a la unitat més grossa i només un 1. I després, a les altres unitats que passem, li fiquem dos zeros. Tenim només un 1 a la més grossa
i afegim 2 zeros als decímetres i 2 zeros als centímetres. I hem arribat, d'acord? Aleshores, quina és aquesta equivalència? Un metre quadrat són 10.000 centímetres quadrats. Un metre quadrat són 10.000 centímetres quadrats, d'acord? Per fer aquesta divisió he de córrer la coma 1, 2, 3, 4 llocs cap allà. Aleshores, 1, 2, 3, 4. Serà 0,0020. 0,0020 metres quadrats, d'acord? 20 centímetres quadrats són 0,0020 o 0,002, aquest 0 al final després de la coma no caldria ficar-lo, metres quadrats. Molt bé, i ara anem a passar, per exemple, de hectòmetres quadrats, 1,5, 1,52 hectòmetres quadrats a, no ho sé, anem a passar a decímetres quadrats. D'acord? Aleshores, què ficarem a baix del factor de conversió? El que volem tatxar, els hectòmetres quadrats. I a dalt què deixarem? Els decímetres quadrats. També, per fer el factor de conversió, fiquem un 1 a la unitat més grossa, en aquest cas als hectòmetres, i només un 1, no fiquem cap 0, quan hi ha un 1 no fiquem cap 0, i anem omplint amb zeros fins a arribar a la més petita, al decímetre. En quants zeros? Amb 2, perquè tenim unitats al quadrat. Aleshores, en fiquem 2, 2 i 2. I què tenim aquí? Que 1.000.000 de decímetres quadrats és un hectòmetre quadrat. 1.000.000 de decímetres quadrats és un hectòmetre quadrat. Aleshores, hem de córrer la coma 6 vegades. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. 1,52 hectòmetres quadrats, veiem que es tatxa, són 1.000.000 de decímetres quadrats, d'acord? Això són fer canvis amb unitats de superfície i ara anem a fer amb unitats de volum. Vale? Si amb unitats de superfície hem dit que era així, no? Hem fet de centímetre a mil·límetre. I hem dit, si això és un centímetre, i això és un centímetre, en un centímetre tenim 10 mil·límetres, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vale, molt guai. Doncs en un centímetre teníem 10 mil·límetres, no? Però amb unitats cúbiques de volum, el que tenim és 3 dimensions ara aquí. Estem mirant un volum, no? Aleshores, aquí també tindrem un centímetre. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Vale, aleshores, què serà un centímetre quadrat? Un centímetre quadrat era això, no? Un centímetre per un centímetre. I un centímetre cúbic serà un centímetre per un centímetre per un centímetre, d'acord? Aleshores tindrem un cub d'un centímetre per un centímetre per un centímetre. Se'm dona bastant malament dibuixar cubs, però anem a intentar-ho, vale? Serà això, un centímetre cúbic. Això farà un centímetre, això farà un centímetre, i això farà un centímetre també. Això és un centímetre cúbic. I què és un mil·límetre cúbic? Un mil·límetre cúbic serà això d'aquí petitonet, no? Un mil·límetre per un mil·límetre per un mil·límetre per un mil·límetre per un mil·límetre i també això puja. Vale? Aleshores, quants mil·límetres cúbics necessito per omplir aquest centímetre cúbic? Doncs mireu, aquí n'hi haurà 10, tota aquesta filera d'aquí. Amb aquesta filera d'aquí també n'hi haurà 10. I pujant cap a dalt també en tindrem 10. Aleshores, si per cada capa, diguem-ne, en tenim 10 per 10, 100, i tenim 10 capes, en necessitarem 1.000 per omplir-lo. Aleshores,
Un centímetre cúbic seran 1.000 mil·límetres cúbics, d'acord? Veieu que aquí hem afegit no un ni dos, sinó 3 zeros. I això és el que farem amb les unitats cúbiques de volum. Afegirem 3 zeros per cada unitat que passem, ¿vale? Aleshores, anem a fer un parell d'equivalències per veure això. Anem a passar de 100 centímetres cúbics a decímetres cúbics. Com sempre, el factor de conversió, a baix, el denominador, perquè se'm tatxi amb el de dalt, ficaré centímetres cúbics. I a dalt m'ha de quedar decímetres cúbics. I faig el de sempre. Fico un 1 i només un 1 a la unitat més gran, que aquí són els decímetres, i ara ficaré 3 zeros per cada unitat que vagi, i amb només 3 zeros ja he arribat als centímetres. Quina és aquesta equivalència? 1.000 centímetres cúbics és un decímetre cúbic. 1.000 centímetres cúbics és un decímetre cúbic. Multiplicar per 1 no fa res i dividir per 1.000 he de córrer la coma 3 llocs cap allà. Aleshores em queda 0,100 o 0,1 decímetres cúbics. Vale? També és molt fàcil. I per últim anem a passar 48.000 centímetres cúbics a litres. No, perdó, a metres cúbics. Vale? Quants centímetres cúbics hi ha en un metre cúbic? Doncs anem a veure els factors de conversió. Fiquem un 1 a la unitat més gran, que aquí és la magnitud, simplement el que vindrien sent els metres, i anem a omplir fins a arribar als petits, als centímetres. Llavors, quants zeros fico per cada un? Com que estem en unitats cúbiques, fico 3 zeros. 0, 0, 0, 0, 0, 0. Què se m'ha de tatxar? Els centímetres cúbics. I què m'ha de quedar de dalt? Els metres cúbics. Aleshores, un metre cúbic seran 1.000.000 de centímetres cúbics. He de recórrer la coma cap a l'esquerra 6 vegades. 1, 2, 3, 4, 5 i 6, d'acord? Llavors 0,048 metres cúbics. Molt bé. I ja per acabar anem a parlar de litres, d'acord? Vosaltres quan compreu un volum, moltes vegades, un volum és l'espai que ocupa una cosa, no? Per exemple, una quantitat d'aigua. Quan compreu aigua no us diu que heu comprat centímetres cúbics d'aigua, sinó que us dona una altra unitat que també se pot utilitzar per mesurar el volum, que són els litres, d'acord? Així com el pes, per exemple, es pot mesurar en quilos o en pounds, això que he dit, com utilitzen als Estats Units el volum, també té diferents unitats per mesurar. Es pot mesurar en unitats cúbiques, com podrien ser els metres cúbics, i també es pot mesurar en litres. Però què és un litre? Un litre no és una unitat que algú va agafar i va dir això és un litre, sinó que està definit un litre com el volum que ocupa un decímetre cúbic. No? I un decímetre cúbic havíem dit que era 10 centímetres. Perdó, un decímetre cúbic són un decímetre per un decímetre per un decímetre, és a dir, 10 centímetres per 10 centímetres per 10 centímetres, no? Aquí, per definició, hi entra un litre, d'acord? Aleshores, un decímetre cúbic és igual a un litre. Aquí hi ha un vídeo molt xulo d'un experiment que us ho demostren, d'acord? Veieu que aquí tenim un cub que fa 10 centímetres d'aresta. I això també fa 10 centímetres. I això també fa 10 centímetres. Aleshores això fa un decímetre cúbic, no? Vale, perfecte. I aquí tenim enresat justament un litre, mesurat amb un aparato d'aquests de química. I ara veurem com si aboquem aquest contingut del litre al decímetre cúbic,
perfectament, com que el litre està definit com un decímetre cúbic, doncs l'omple, veieu? Superplain. L'omple perfecte. Veieu? Un litre ha entrat perfectament en un decímetre cúbic. Aleshores, nosaltres tenim aquesta equivalència. Un decímetre cúbic és un litre. Si necessitem passar d'unitats cúbiques de volum a unitats de litre, utilitzarem aquest pont. Imaginem-nos que volem passar... Vaig a borrar tot això. I imaginem-nos que volem passar de... el que acabem de fer. 48.000 centímetres cúbics a litres. Quants litres ocupen 48.000 centímetres cúbics? Doncs utilitzarem aquesta equivalència. Jo no sé passar de centímetres cúbics a litres directament, però sé passar de centímetres cúbics a decímetres cúbics i de decímetres cúbics a litres, que és el mateix. Aleshores vaig a passar primer de centímetres cúbics a decímetres cúbics i després de decímetres cúbics a litres. Perquè s'entatxin els centímetres cúbics aniran a baix. I a dalt què vull que em quedin? Decímetres cúbics. Quina és l'equivalència? Fico un 1 a l'unitat més grossa i vaig omplint amb zeros, amb 3 zeros, fins a arribar a la més petita. L'equivalència són 1.000 centímetres cúbics. 1.000 centímetres cúbics són un decímetre cúbic. I ara se m'han deixat els centímetres cúbics i en queden decímetres cúbics. I passaré ara de decímetres cúbics a litres. Quants decímetres cúbics hi ha en un litre? Doncs, per definició, n'hi ha un, no? Això és un litre i això és un decímetre cúbic. En un litre hi ha un decímetre cúbic. Aleshores, només quan està multiplicant o dividint per 1 no li faig cas, se divideix per 1.000, he de córrer la coma 3 vegades cap a l'esquerra. 1, 2, 3. 48.000 centímetres cúbics són 48 litres. Vale? I anem a fer-ne un últim, una miqueta més complicadet. Anem a passar, per exemple, de... Què podem passar? 8 decalitres. 8 decalitres, anem a passar-ho a metres cúbics. Per què no? Vale. Passo d'unitats de litres a unitats cúbiques de volum. Aleshores hauré d'utilitzar el pont. Sí o sí hauré de passar pel decalitres a metres cúbics. Hauré de passar pel litres decímetres cúbics, que era el pont que hem dit. Aleshores, jo sé passar de decalitres a litres. I sé passar de litres a decímetre cúbic. I de decímetre cúbic sé passar a metre cúbic. Aleshores haurem de fer tots aquests passos. Primer, de decalitres a litres, fico els decalitres a baix i els litres a dalt, no? I faig lo de sempre, borro el de dalt i aquí estic. Fico un 1 a l'unitat més grossa, decalitres, i vaig omplint fins a litres. Quants zeros ficaré? Aquí només un, perquè no són unitats cúbiques, ni quadrades, són unitats simples. Aleshores només fico un 0. En un decalitre hi ha 10 litres. Vale. Ara tinc litres i vull passar de litres a decímetres cúbics. Se m'han tatxat els decalitres. Doncs fico els litres a baix perquè se'm tatxin i a baix fico decímetres cúbics. Quina és l'equivalència? Un litre és un decímetre cúbic. Molt bé, se'm tatxen els litres i ara ja tinc unitats cúbiques de volum. Només he de passar de decímetres cúbics a metres cúbics. Perquè se'm tatxen els decímetres cúbics, els fico a baix. I a dalt què me queden? Els metres cúbics. Molt bé. Com ho faré això? Doncs fico un 1 a la unitat més grossa, que és només la magnitud, metres cúbics, i vaig omplint fins a arribar a la més petita, metres cúbics. Quants zeros ficaré? 3, perquè és una unitat cúbica de volum. Aleshores, 1, 2, 3, 1.000. Quina és l'equivalència? Un metre cúbic són
1.000 decímetres cúbics, d'acord? Queda fer 8 per 10, 80, i 80 entre 1.000, corro la coma 3 llocs cap allà, 1, 2, 3, em queda 0,08. 80 decalitres són 0,08 metres cúbics. Molt bé. Per practicar aquests canvis complexes d'unitats, podeu fer... us n'escric un parell. Podeu mirar de passar de 123 decàmetres quadrats a hectòmetres quadrats. Mireu de passar 0,01 metres quadrats a mil·límetres quadrats. En acabat, mireu de passar 12 metres cúbics a hectòmetres cúbics, 1,01 decímetres cúbics a mil·límetres cúbics. I per practicar aquest canvi amb el pont, calculeu quants 12 litres, quants centímetres cúbics són, i 81 centímetres cúbics, quants litres decalitres són, per exemple. Després passeu 0,051 quilolitres a hectòmetres cúbics i 31,4 31,4 metres cúbics, això, a decalitres. Vale? Jo crec que així ja aneu bastant servits. O millor quilolitres, aquest últim. Vale? I factors de conversió practiqueu perquè són fàcils i us anirà molt bé perquè els utilitzareu a tercer de l'ESO, quart de l'ESO, primer de batxillerat, segon de batxillerat a la carrera, a tots els cursos, si decidiu fer una carrera de ciències, d'acord? Aleshores, espero que us hagi servit i qualsevol cosa em podeu preguntar. Vale, adéu.